Hola, què tal? Molt bona tarda a totes i a tots. Avui, com veieu, també entrem al Territori Z amb dues convidades i ho fem per parlar de vosaltres, per parlar dels estudiants i per conèixer de primera mà com heu viscut aquests 3 mesos de confinament i com heu viscut sobretot el fet d'haver d'estudiar des de casa, d'adaptar-nos a la nova situació. I per explicar-nos-ho tenim amb nosaltres a dues estudiants, a la Clara, que és estudiant de segon de batxillerat. Clara, bona tarda. Bona tarda. I a la Laia, que la Laia és estudiant d'educació primària, per tant és estudiant universitària. Laia, molt bona tarda. Molt bona tarda. Primer de tot, comencem l'entrevista explicant-nos una mica quines han estat les vostres sensacions aquests mesos. Clara, com has viscut aquests mesos de confinament i el fet d'haver d'estudiar des de casa? Doncs jo crec que ha sigut una mica com una muntanya russa. Va començar tot com que ens ho vam prendre com si fossin una mica unes vacances, no? Que tindríem molt temps per organitzar-nos i anar fent les assignatures i portar-ho millor, i a mesura que passaven les setmanes o que sembla que no s'hagués d'allargar, doncs s'anava acumulant la feina i cada vegada era una mica més estressant i que costava concentrar-se perquè també estàs a casa amb més gent i doncs no és el millor espai de treball. Però una vegada acabat el curs, ara que m'estic preparant la selectivitat i és com que ja hem agafat una mica el ritme i ens hem acostumat a aquesta nova normalitat, per dir-ho així, ja és més fàcil estudiar. Bé, jo ho he viscut de manera similar al que diu la Clara. No ha sigut tot una cosa estranya, no estàvem gens preparats, ni nosaltres, ni el sistema en el qual ens havíem d'estar adaptant, ni la universitat, ni suposo que els instituts estaven preparats, no, per fer front a aquest aspecte, el que ha fet que moltes de les coses s'anessin fent, no, doncs això, el dia a dia, i anys com el nostre, no, finals d'etapa, que els has de tenir tan planejats, crec que han sigut, a més, especialment difícils, perquè doncs tenies aquesta rigorositat de que estàs acabant i necessites acabar-ho tot ja i anar dia a dia, i no et permetia aquesta flexibilitat que necessitàvem en aquesta situació, i penso que ha estat bé estressant i una cosa, com ha dit la Clara, una nova normalitat per la qual no estàvem preparats. Aquests mesos també imagino que heu estat fent classes online, per tant, igual que nosaltres ara, no?, a través de videotrucada. Clara, explica'ns una mica com han funcionat les classes que heu fet vosaltres, tant a nivell tècnic com a nivell de que és molt diferent, no?, fer classe presencial o fer classe online. Sí. Doncs en el meu cas, en general, al meu institut no s'han fet classes online, sinó que ens donaven un seguit de tasques i al final de setmana les havíem d'enviar, però sí que puntualment algun professor sí que ens havia fet alguna classe, però no va acabar de funcionar perquè som molts alumnes i jo no notava que aprofitéssim gens les videotrucades. Però el que sí que ens ha servit bastant ha sigut fer les feines en grup, per exemple, i sí que a l'hora de fer feines fèiem videotrucades i anàvem fent. Però és això, en el meu cas no hem tingut gaire videoconferències per fer classe. Sí, de fet nosaltres teníem aquestes dues versions, no? Com diu la Clara, una part de tasques o de vídeos a YouTube que et podies veure tu quan t'anés bé, que per una banda crec que és un criteri de flexibilitat correcte, perquè cadascú a casa seva podia viure una situació diferent i fer les feines al teu temps també era interessant, però d'altra banda també teníem classes ben d'hora al matí i ben tard a la tarda, i això ho feia més complicat perquè no estàs en una situació on se't permeti una concentració i crec que la comunicació via Zoom a vegades ja és difícil, senzillament la comunicació amb un professor, amb l'alumnat directament a classe, i via Zoom encara ho és més. I a més, dintre de l'àmbit universitari, que això no passa tant als instituts, ens trobem amb el hàndicap de que molts dels professors són professionals. Doncs si estàs estudiant de Medicina són professionals del món de la salut, o en el meu cas que estic estudiant educació primària són professionals de l'educació, i com són professors associats que tenen la seva feina original i a més són professors d'universitat, ens trobàvem amb la situació en què no tots
podien fer classe o no tots podien proporcionar-te vídeos de YouTube o simplement material per poder treballar. També crec que encara a la universitat el treball ha sigut molt, molt, molt autònom, també donada aquesta situació de que ells no podien oferir aquestes hores perquè la situació era la que era i ja suposava una càrrega molt més gran d'hores la seva feina, diguem, principal. I, per altra banda, també ho comentàvem abans, justament el confinament ha estat durant el tercer trimestre, totes dues us ha coincidit també amb el vostre final d'etapa, en el teu cas, Laia, universitària, tu, Clara, acabes segon de batxillerat. Què ha estat el més difícil per vosaltres? Perquè imagino que també han estat 3 mesos que teníeu pressió per acabar, mesos de molta feina. Clara, què ha estat el més complicat? Per mi, la incertesa de no saber què passaria, si es faria la selectivitat, perquè al principi era allò de que no sabia si es faria el curs o si ens farien repetir o ningú sabia què passaria i al principi era molt incertesa tot i això ho obviava. Després el temari, perquè clar, el temari que s'ha donat durant aquests mesos o sigui, no l'absorbeixes de la mateixa manera. Aleshores, doncs, quedava molt contingut per fer, normalment passa, suposo, no sé la carrera, però es diu que segon de batxillerat al final que els profes van... tothom va molt atrafegat, però perquè s'ha de fer molt temari i al final de curs sobretot. Aleshores ha sigut una mica agobiant i d'incertesa sobretot. Jo crec que la diferència amb el segon de batxillerat que està vivint la Clara és que les universitats van decidir que s'anul·lava la docència molt abans del que ho van fer els instituts. Doncs això perquè no hi ha una selectivitat al darrere que requereixi sí o sí l'activitat presencial, no? Llavors van decidir fer-ho abans, llavors aquesta incertesa nosaltres la vam viure, diguem, d'una altra manera. No sabíem com serien les avaluacions, no sabíem, per exemple, les pràctiques de les escoles, si les podríem reprendre o no, o si les hauríem de fer a l'any següent. Però jo penso que per als estudiants d'universitat, sobretot aquest final d'etapa, el pitjor ha sigut com la manca emocional, no? De portar tants anys treballant per un final i que al final se't giri tot, no? No poder tenir graduació, no poder-te despedir dels teus companys de la manera que pertoca. És això, no? És quart de carrera, cadascú pren un ritme diferent. L'any que ve tots o serem professionals o seguirem sent estudiants, però difícilment tornarem a coincidir. I això que hauria de ser com un final de tot el que has après ha sigut més bé com un acaba el que puguis. Llavors, les sensacions jo crec que han sigut bastant horroroses en aquest sentit, més que la incertesa o l'estrès de no saber quan tornar, que també jo crec que ha sigut bastant tirant per aquesta banda. Tu, Clara, també ens explicaves ara que d'aquí poc, em sembla que has comentat d'aquí 3 setmanes tens la selectivitat. Com has viscut la preparació de la selectivitat? Perquè ja de per si la selectivitat és un moment que tothom viu amb nervis, viu amb la incertesa i amb les ganes de fer-ho el millor possible. Aquesta situació, Clara, imagino que ho ha complicat molt tot, però com estàs vivint i com has viscut la preparació de la selectivitat? Per una banda, hi ha una cosa que que almenys a mi crec que la majoria ens tranquil·litza, que és saber que tindrem com més opcions per triar el dia de l'examen. O sigui, que en aquest tema han sigut flexibles i, per tant, doncs, potser no cal que ens estudiem tot el temari, i això tranquil·litza. Però a la vegada, doncs, no sé, és allò que dius, fa molts mesos que no fem un examen de veritat, no? Que no estem allà una hora davant d'un full escrivint. Fa una estona ho estava comentant amb unes amigues de ostres, és que costa posar-s'hi moltíssim, no? I ara és com que veus que es va apropant i bueno, és una mica com el que ens ha passat al confinament, doncs ara ho tornem durant el final de curs, amb la selectivitat, doncs una mica el doble. I tema classes, ara sí que estem fent classes presencials a l'institut i alguna classe sí que van bé perquè t'expliquen com seran els exàmens, aquest any algun tema que no hem donat tan bé ens han fet algun repàs, o sigui que... I tu, la Clara, ens explicava com ha estat aquesta preparació per la selectivitat. Tu, Laia, en aquest cas fas quart de carrera, estàs a l'últim any, és any també de treball de final de grau. Com ha anat, Clara? Perquè imagino que els plans també han canviat, no?, durant aquests últims mesos. Sí, bé, tenim la sort que el treball de fi de grau ha de ser en si un treball autònom que et permet la teva pròpia gestió, que això, diguem que en aquesta situació ho ha facilitat
El problema ha estat que bé, en un treball de fi de grau segueixes estant en contacte amb els teus tutors perquè et facilitin lleugerament la feina i això ho ha complicat molt. No només que no estàs en la mateixa mentalitat per poder fer feina, i diguem que el treball de fi de grau requereix una concentració i un desgast mental bastant profund, sinó que no tens els professors a la mateixa predisposició que els tindries normalment. Si tens algun problema, doncs poder anar al seu despatx a parlar-ne, veure-li la cara i saber per on van les coses. Un correu, diguem que no és el mateix i una entrevista per Zoom tampoc no acaba generant el mateix. I, per altra banda, també el fet d'haver d'estudiar des de casa ha requerit, sobretot, canviar els hàbits i canviar la manera com estàvem acostumats tant a fer classes com a estudiar, com a preparar els treballs, etc. Com ho heu fet vosaltres per organitzar-vos en el dia a dia a l'hora de fer treballs, d'estudiar o de fer classes i sobretot també per evitar les distraccions que a casa és més fàcil distreure't? Clara, com ho has fet en el teu cas? Bueno, jo no soc gaire un exemple, però a mi em va molt bé, per exemple, estudiar de nit. Soc més nocturna que de dia. Aleshores sí que això m'ha possibilitat, al matí aixecar-me tard, perquè a mi és un tema que em costa, aixecar-me d'hora, i ho passava malament al col·le. Jo que m'havia d'aixecar cada dia a les 7 i em costava moltíssim. Però això, m'aixecava més tard, però després sí que és veritat m'anava a dormir molt més tard i estudiava a la nit, que és quan jo realment el meu cap està més centrat, suposo perquè també hi ha més silenci, hi ha menys mobilitat a casa meva i bàsicament... Jo personalment he hagut de fer un esforç conscient de crear-me una rutina i un espai. Per mi l'espai de casa era un espai que defugia, diguem, de l'espai de feina, conscientment. I llavors he hagut d'agafar una de les habitacions que tenia aquí a casa, transformar-la en un espai de feina i en el moment en què entrava dins era el meu moment de fer feina i quan sortia deixava de fer feina perquè, si no, per mi el desgast mental era bastant heavy. Jo m'havia de planejar els dies amb unes quantes hores al matí i unes quantes hores a la tarda perquè, a més d'estar estudiant com està la Clara, jo també estic treballant, llavors això, vulguis o no, també era feina, i havies al final anar fent un croquis amb tots els horaris de reunions, de feina, d'ara m'estudio aquesta classe i ara em preparo aquest examen. I això, el que millor m'ho ha facilitat ha sigut tenir un espai i un horari concret per anar-ho fent, per no barrejar el temps de casa amb el temps de feina. I abans d'acabar, Clara, Laia, dues preguntes més ràpides. Primer de tot, què recomanaríeu als estudiants que o ara encara no han acabat el curs, que estan d'exàmens o estan de treballs, o que si en algun altre moment han de fer també treball des de casa, què els hi recomanaríeu o algun truc o alguna fórmula que creieu que els pugui ajudar, Clara? O sigui, els de la meva edat, per exemple, jo el que recomanaria és sobretot que s'ajudessin entre la seva gent, perquè al final és gent que està en la mateixa situació que tu i que us podeu aportar moltíssimes coses, perquè és molt més fàcil la comunicació entre nosaltres en aquests moments que amb el professorat o amb gent externa. I bàsicament això, i que sí que és molt important el dels horaris i l'organització, perquè al final també t'acabes creant una estructura i com una rutina que vas complint, que bueno, doncs això que costa, però s'ha de fer. I que al final, doncs, això, la gent i la rutina, jo crec que és el més important. Laia? Jo crec que la recomanació més gran que puc fer és tenir en ment que al final de tot ens en sortim. Llavors, potser sembla una situació molt estressant, molt agobiant, i el que no has de tenir por és en demanar ajuda, doncs poder parlar amb els teus professors, amb els teus companys o fins i tot amb la teva família, de quina és la teva situació emocional, física, mental, i intentar organitzar-te tu mateix. Insisteixo en que això de generar-te un espai on tu estiguis còmode i puguis treballar i separar-ho sobretot dels espais que utilitzis per estar això amb la teva família, estar a gust, estar fent el que tu vulguis, és molt important, però també ser conscient de quin punt estàs tu i poder-ho compartir amb els altres.
I ara sí, per anar tancant l'entrevista, Clara, Laia, us volia demanar amb quina paraula definiríeu aquests 3 mesos de confinament i d'estudi des de casa? Jo la paraula ja l'he utilitzat abans, però crec que incertesa és la paraula clau i que l'he tingut en ment durant la majoria del confinament, ara cada vegada menys, que ens estem mig desconfinant, però crec que incertesa és la paraula clau. Caos. Ha sigut tot molt caòtic. Doncs ja ho heu escoltat, incertesa, caos, així defineixen elles aquests 3 mesos d'estudi des de casa. Laia, Clara, moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres aquí al Territori Z. A tu. A tu. I amb vosaltres ens tornem a veure dissabte amb la xifra i la frase, com sempre, a les 7 de la tarda. Que vagi molt bé.